Hola, bona vesprada. En primer lloc, disculpeu el problema tècnic que hem tingut amb l'enllaç de l'assemblea, que no hem pogut fer perquè no era correcte aquest enllaç i hem optat per tornar a convocar l'assemblea per a dilluns que ve, dia 13 de març, a les 6 de la vesprada. Ja estem començant a posar en circulació també l'enllaç i ja hem optat també per fer un vídeo supletori de l'assemblea on expliquem la sentència i el que volíem explicar-vos en l'assemblea i en tot cas el dilluns, dia 13, si hi ha hagut algun dubte o vol fer alguna consulta, doncs, en l'assemblea ho podem plantejar. Val? En tot cas també, també us podeu posar en contacte amb nosaltres per correu electrònic, que ara després vos donaré, i en tot cas esperem que subsanar els temes tècnics que hem tingut. Val? Aleshores, el que us volíem explicar a l'assemblea és que hem guanyat una sentència, una companya, una funcionària en pràctiques del curs 2019-2020 a través dels serveis jurídics del sindicat, doncs, ha guanyat una sentència que li reconeix el pagament dels triennis del curs 2019-20, que era l'any que estava en pràctiques. Val? I li reconeix, el que no li reconeix és el pagament dels sexennis. Ara ho explicarem. Val? Això li reconeix cobrar durant tot el curs, és a dir, des de setembre del 2019 fins a agost del 2020, els triennis que té aquesta persona i malauradament els sexennis no els ha reconegut perquè el tribunal al·lega o considera que no és una retribució bàsica i, per tant, no li reconeix. Les retribucions bàsiques, tal com estan regulades en l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, són el salari base, el complement específic, el complement de destí i els triennis. Efectivament, els sexennis no estan considerats en l'Estatut Bàsic perquè és un element o un complement retributiu que tenim, o de formació, millor dit, que tenim en educació i que tampoc totes les autonomies el tenen. N'hi ha qui no tenen sexennis i, per exemple, a Catalunya tenen estadis, però això és un tema, per tant, autonòmic i no està regulat i, per tant, li deneguen el dret a cobrar els sexennis, però com a mínim sí que li reconeixen els triennis. Aleshores, el que nosaltres vos plantegem és que les persones interessades en reclamar com a mínim els triennis, doncs per això han convocat l'assemblea o per a parlar de com s'ha de fer. Recordeu també que n'hi ha l'acord que van firmar en 2019 per a justament poder cobrar els triennis i sexennis de l'any de pràctiques d'aquell curs. El que passa és que aquest acord anava vinculat a una part de la massa salarial del professorat que es destinava a cobrir aquest tipus de desequilibris salarials, però vinculats al pressupost de 2020. I per això, i a més és una compensació, i per això en l'acord només pot contemplar des de gener de 2020 fins a agost de 2020. No és retroactiu des de setembre de 2019. Aleshores, aquesta sentència va més enllà perquè sí que li reconeix des de setembre de 2019 fins a agost de 2020 i a més la totalitat del trienni. Per tant, ens ha motivat també per a convocar aquestes assemblees i animar-vos també a presentar aquests recursos a la gent interessada. També ampliem a la gent de l'any anterior, la gent que estava en pràctiques en el curs 2018-2019, però estaria limitat a partir de març de 2019 perquè només es pot demanar en efecte retroactiu els deutes, diguem-ne, retributius dels últims 4 anys. I com estem a març de 2023, només, si se presentara el recurs, només se podria reclamar des de març de 2019. Per tant, seria de març a agost de 2019, de març a agost de 2019 seria. El tema és que aquesta persona va reclamar triennis i sexennis,
només li reconeixen els triennis i, a més, en teoria imposen costes, però bueno, també en teoria, si t'estimen parcialment el recurs, no correspon reclamar, en teoria, costes. I, per tant, és possible que a aquesta persona, al final, les costes del procediment no li les paguen perquè la conselleria al·lega que el tribunal li ha donat la raó parcialment i no a tot el recurs. Aleshores, també hem de decidir si la gent que està disposada a posar el recurs, si demana només els triennis i amb la possibilitat també de que les costes d'interposar el recurs després li les tornen, o si demana també sexennis, doncs també s'arrisca a que li deneguen els sexennis i, per tant, les costes del procés no li les retornen. Però, bueno, les costes serien 363 euros, si no m'equivoque, i després cada un també ha de mirar els triennis que tenien en aquest moment i també fer un poc el càlcul de lo que podria guanyar si interposa el recurs. Nosaltres només hem fet un càlcul bàsic, que és el professorat que estava en pràctiques en el curs 2019-2020, li correspondrien al mes 45,29 euros per als triennis, que multiplicat per 12 són 543,48 euros dels triennis. Després això en brut, n'hi ha que passar el tema de l'IRPF, després si s'ha de fer una complementària, si donen la raó a Hisenda, i tot i que després això es pot recuperar una part en la declaració següent, etc. Aleshores, aquesta seria la situació per a la gent del 2019-20. La gent del 2018, com era del cos de mestres, si no m'equivoque, tindrien uns triennis més baixos, que serien de 36,93 euros al mes, que multiplicat per 12, però seria març, abril, maig, juny, juliol i agost. Calia multiplicar aquests 36 euros per els mesos que són, per a veure quina és la quantitat que correspondria, perquè he fet el càlcul anual, no sé per què, he fet el càlcul anual, que serien 443 euros, però com no se pot reclamar tot l'any, sinó només des de març, cal multiplicar 36,93 per març, abril, maig, juny, juliol i agost, per 7, i el que és. Aleshores, aquesta seria un poc la idea. Després, sabeu que, perquè ho hem explicat en altres assemblees, que no està garantit al 100% guanyar-ho, perquè hem tingut altres casos en què amb els mateixos arguments i amb les mateixes base legal se'ns ha denegat. En canvi, aquesta se'ns ha donat la raó i se'ns ha donat la raó parcialment, només els triennis, no els sexennis. I en canvi, en altres sindicats o fins i tot depèn de la província, n'hi ha més tendència a guanyar-ho o a perdre-ho. Diuen que en Alacant solen guanyar, però en València és més difícil guanyar-los. Esta és de València, esta l'ha guanyat en València, i per tant és important també tindre aquesta sentència en València perquè s'ha reconegut el tema. Ara, podem assegurar al 100% que si se presenten els recursos se guanyaran? Tenim ara un antecedent, però tampoc podem garantir al 100% que se guanyen, perquè, ja us dic, per el mateix criteri, per el mateix argumentari, alguns tribunals han dit que sí, altres que no, i per tant, però bueno, tenim aquesta sentència i això ens ha motivat a poder tirar endavant. Per tant, en resum, la gent de les oposicions de 2018 i que estaven en pràctiques el curs 2018 i 2019, també, si volen reclamar com a mínim els triennis, ho pot fer a partir de març, com he dit abans, de 2019, fins a agost, i la gent del curs 2019-2020, que és la que guanya la sentència, ho podria reclamar des de setembre de 2019 fins a agost de 2020. Els costos, repetits, serien 363 euros. Si el tribunal dona la raó i condena costes, se recuperarien o bé el total o bé una part d'aquests 363 euros,
i a partir d'ahir ja obligues a l'administració a abonar-te tots els triennis des de setembre fins a agost. Això és resumidament el que vos volem dir en l'assemblea. En tot cas, si voleu també posar-se en contacte amb el sindicat a través del correu electrònic o bé esperar-vos a l'assemblea de dilluns a les 6 per a plantejar dubtes. Ahí teniu el correu. Poseu en l'assumpte sí que us demanen que poseu el que posa ahí de recurs triennis funcionaris en pràctiques, per a no confondre-la amb altres correus. I en tot cas, si d'ací a dilluns envieu algun correu i teniu algun dubte, intentarem contestar-vos, i si no, directament en l'assemblea de dilluns vos donarem resposta als dubtes que tingueu. Res, això és el que vos volíem, o si directament ja voleu demanar cita en els serveis jurídics per interposar el recurs perquè ho teniu clar, doncs a través del correu electrònic ens envieu i vos telefonaran per agafar cita per a explicar-vos quina és la documentació que heu d'aportar i ja interposar el recurs. D'acord? Molt bé, doncs de moment tornem a demanar disculpes perquè quan hem vist que l'adreça no era correcta, ja hem pensat en fer aquesta fórmula de fer aquest vídeo i el dilluns convocar-vos a l'assemblea per a solucionar problemes, d'acord? Moltes gràcies i en tot cas ens veiem dilluns o si ens envieu un correu doncs anirem contestant-vos. Vinga, fins ara.